El 1660, el comte Ramon Berenguer IV va fundar el monestir de Santes Creus i ara s'ha convertit en un dels més importants del país. El claustre era el recinte que es construïa després de l'església. Tenia una forma quadrangular i al mig un jardí amb una bonica font. Aquell lloc comunicava amb totes les estances del monestir. A l'església és on els monjos resaven 8 cops al dia. Van poder-hi distingir 3 naus i l'estructura en forma de creu llatina. Van veure les tombes de Jaume II i Pere el Gran. La sala capitular era una sala on els monjos llegien capítols del llibre de Sant Benet. El monjo més jove llegia el capítol que tocava. És on s'enterraven els abats. La cuina és on es feia el menjar. A la cuina tenia una finestra que comunicava amb el menjador per passar el menjar, un molí per fer farina i menjar. Els dormitoris eren on els monjos dormien. El sostre era amb arcs apuntats. Era una nau de grans dimensions on els monjos hi dormien en comú. Els dormitoris connectaven amb l'església a través d'unes escales. El locutori és l'únic lloc on podien parlar els monjos. I el cementiri és on s'enterraven els morts.